I avui els treballadors del sector del contact center, el telemàrqueting, han fet sentir la seva veu. S'han concentrat aquest matí davant la seu de l'empresa Atento, al centre comercial de les Glòries, per protestar contra les rebaixes en els increments salarials pactats amb la patronal. Els treballadors es queixen per l'incompliment dels increments salarials pactats en el conveni del 2009 i per la rebaixa d'un 50% que la patronal vol aplicar a la previsió d'inflació del govern, que aquest any s'ha establert en un 2%. Aquestes retallades afectaran els sous dels 20.000 treballadors que el sector de contact center té aquí a Catalunya. Doncs ells al·leguen la crisi, que és l'excusa que ara fan servir tots els empresaris, però en realitat en el sector de telemàrqueting aquesta crisi no s'està vivint. I qui negocia amb nosaltres a la paritària per part de la patronal són les grans empreses com Atento o Saitel, que no estan fent cap regulació d'empleo ni tenen cap problema econòmic. Les dues grans demandes